Hola, benvinguts una altra vegada a la teca. Avui farem un plat de festa, de Nadal, que és un plat d'ànec. L'ànec és una carn així com forta i la cuinarem a la taronja. És un plat que necessita la seva estona, però queda boníssim. Bé, doncs aquí tenim l'ànec, ja tallat així a quarters, perquè l'ànec, les peces de l'ànec són molt grans, llavors es tenen de fer més petites. Després posarem un sofregit, hi posarem ceba. Per fer la salsa doncs farem el suc de taronja, 5 taronges més o menys. Després hi posarem una copeta de jerez, en aquest cas és dolç, una copeta de conyac, una mica de taronja, marmelada de taronja, que és taronja amarga, aquesta, però també podeu posar taronja que no sigui amarga, uns alls també, i amb tot això farem la salsa de l'ànec. I ja està, ja va començar. Bé, doncs anem a començar salpebrant l'ànec. Anem a posar el pebre negre. Bé, doncs anem a posar l'ànec ja. Veieu que l'oli està ben calentó. Bé, ho deixarem això una estoneta fins que estigui rosset. Quan estigui ros, de sota ara ho canviaré i li donaré la volta dalt que la pell quedi ben cruixent. Bé, doncs anem a fer el suc de taronja, que ja tinc les taronges preparades. Bé, aquí ja tenim el suc de taronja. Amb 5 taronges han sortit 350 mil·lilitres de suc i ja el tenim preparat. Bé, doncs aquí ja podeu veure que està més ros la pell. Els anem donant a tots la volta. I ara també tenim de deixar que quedi la pell, que quedi així de cruixent. Bé, doncs ho deixarem una estoneta, potser uns 20 minuts com a molt, perquè quedi en aquest punt, i llavors retirarem ja l'ànec. Bé, doncs ja tenim l'altre costat de la pell, el costat de la pell de l'ànec ja rosseta. Podeu veure, aquí. I ara ho anem traient ja. Baixarem el foc. Ara el que farem serà treure una mica de greix, perquè l'ànec, que és molt greixós, encara que ja li hagi tret ben bé, la pell l'hagi deixada ja gairebé sense trossos de greix, però sempre queda molt greixós. Doncs hi traurem una miqueta. Ja veureu que queda d'un color així com groguenc. Gairebé
ha duplicat el volum d'oli que hi havíem posat. Aquest greix el podeu guardar per fer algun altre rostit o per fer algun altre plat. Anem a tirar-hi doncs la ceba. I aquí hi ha 2 cebes grans. Jo he barrejat aquí les cebes i he posat una ceba així més dolça i una ceba de figueres. Ara ja ho deixarem fins que la ceba quedi ja així com una mica transparent. I deixem al foc una mica. Barregem tot, que quedi ben escampadeta. I deixarem coure doncs, 10 minuts o més o menys, fins que veiem que això, que quedi la ceba ja una mica transparent. Anem a tirar-hi també els alls, el cap d'all així a trossos, la cabeça d'alls, perdó, i que es vagi fent la ceba amb els alls. Bé, doncs anem a tirar-hi ja el jerez, ara que ja comença a estar una mica rosset i tot. Ho remenarem. I deixarem que s'acabi de durar més la ceba. S'evapori el jerez, l'alcohol del jerez. Bé, doncs ara, una vegada ja tenim el suc de taronja, anem a preparar aquest suc de taronja amb la copeta del conyac. Si voleu, si teniu, hi podeu posar-hi també Grand Marnier o Cointreau, que us donarà més gust de taronja. Jo, per comptes d'això, hi he posat 2 cullerades de melmelada de taronja amarga. Barrejarem aquí. I una miqueta de mantega. I també una culleradeta de sucre. Queda més perquè la cullera és molt petita. I tot això ara ho batarem. Després la mantega ja es desfarà doncs, una vegada estigui la cassola, però perquè estigui ben... estigui barrejat. Anem a posar l'ànec, no sigui que se'ns escapi. Anem a posar-lo. Així de cap per avall, amb la pell de cara amunt. Bé, doncs ja tenim l'ànec aquí ja ben posadet. Ara aquest suquet que ha deixat anar l'ànec també li tirarem. Escampem una mica per aquí. Engeguem el foc. Ja l'hem deixat ben baixet. I ara anirem regant doncs, aquest ànec amb aquest suc de taronja. La melmelada. Ho deixarem a foc ben lent fins que l'ànec estigui ben tovet. Aquest ànec, més o menys, la cocció serà entre 1 hora i mitja i 2 hores. Sempre al foc ben baix. De tant en tant el tombeu i que vagi fent el xup-xup. Ja tenim gairebé l'ànec fet, ja porta gairebé 1 hora. Ja podeu veure que el suc doncs, ha anat quedant més espès, així més fosquet, i l'ànec ja, si punxem, ja està molt tendre. Doncs ara el deixarem coure 1/4 d'hora més, així a foc, continua el foc ben lent, i llavors doncs ja el pararem i el deixarem reposar. Bé, doncs aquí tenim el nostre ànec.
aquí podeu veure com ha quedat. Així tot rosset, la salsa així ben espesseta, fa una olor de mort. Ja, a punt de menjar, a punt de menjar. Ja heu vist que tampoc era un plat massa complicat. El que requereix doncs, és una mica de temps de cocció. Ja el anem a emplatar. Buscarem aquí la part més maca. Posarem... Això seria una part de la cuixa, però ja podeu veure que les cuixes són considerables i li afegirem doncs, un altre trosset que li correspongui a l'altra part de la cuixa. Aquí tindríem la cuixa sencera de l'animal, la bèstia. Li posarem una miqueta de salseta, aquesta salseta que ha quedat estupenda. Una mica per aquí, una mica per aquí al costat. Aquí ja tenim el nostre ànec preparat per un dels àpats de Nadal. Si us agrada aquest plat, doncs proveu de fer-lo, segur que us quedarà molt bo. Si us voleu subscriure, doncs ja ho feu, que ja gairebé ja tenim 3.000 subscriptors, vull dir que sembla que agradi. I bé, doncs això, si us agrada el plat, doncs doneu-li el like. I bé, doncs ens veiem al proper plat, amb les properes receptes, que ja seran receptes més del cada dia. Bé, fins aviat.